Hola, bon dia. Anem a explicar com es fa una entrega de treballs a través de ClickEdu. Bé, la cosa és bastant senzilla. En el cas que ens ocupa, agafem un alumne, vale? Ja veieu que aquí té les entregues de treballs. Anem una mica enrere. Primer, aquí teniu la pantalla clàssica d'un alumne. Aquí a la dreta tenim a dalt de tot entrega de treballs, activitats, entrega de treballs. Cliquem. Vale? I aquí surten tots aquells treballs pendents i entregats per part de l'alumne. Podeu veure que aquí tenim un treball entregat, sempre ens hem de fixar aquí sota, vale? I aquí tenim un treball pendent d'entrega. Doncs per fer l'entrega clicaríem aquí a l'ull, vale? I es desplegaria i ens sortirien dues opcions, o bé arrossegar un arxiu, vale? En aquest cas clicaríem, buscaríem l'arxiu a documents, a descargues, a imatges, allà on el tinguéssim, clicaríem i l'acompanyaríem. Ja el tindríem aquí, vale? Només per guardar. Jo no ho faré perquè si no faria l'entrega. Llavors el retiro. Això en el cas que sigui un document. Si és un vincle, només és agafar el vincle, l'enllaç del document compartit i, òbviament, posar-lo aquí. En aquest cas, teníem preparat doncs aquest. Guardar i ja tindríem l'entrega feta. I res més. És això. Moltes gràcies.